Prop de 375 persones van participar ahir en la primera edició de la carrera de Sant Silvestre a Cullera. Esta cursa solidària organitzada per l'Associació de la Lluita contra el Càncer va servir per recollir fons que es destinaran a esta causa. Pensé que és important participar en tots aquests events que fan per a fomentar, evidentment, el deport. I també l'objectiu principal, també ens han fet unes camisetes noves i també volíem donar-nos a conèixer al resto de la gent de Cullera. Pues anem a ajudar a col·laborar en la carrera i a fer d'enllaç. Amb els patins. Amb els patins. Què et sembla l'ambient? Pues m'agrada molt, la veritat. Molt d'ambient i molt de comboi. De Papá Noel, perquè ahí estan els regals. Per què vau participar en esta carrera solidària? Per ajudar contra el càncer, que la carrera és del càncer. Com esteu vivint els moments previs a l'eixida? Molt de nerviosisme perquè els regals ja estan farts ja d'aguantar les burles. Nada, nos enteramos que había aquí participación de unos compañeros de trabajo y nos apuntamos con ellos. ¿Cómo te llamas? Ismael. ¿Qué os parece el ambiente? ¿Os gusta? Bien, bien, ha habido bastante gente y bien, está bien. ¿Habéis elegido este disfraz? La comedia. Nosotros lo vimos por internet y nos resultó que iba a causar impresión. Preparados para salir a disfrutar, ¿no? Sí, estamos preparados, listos para ello. En esta simpàtica carrera van participar tant majors com menuts i tots van gaudir del bon ambient que es va viure. Divertida, m'ha cansat un poquet, però és normal, una carrera. El trajecte ha sigut fàcil? Sí, tot recte, tot bé, molt bé. Curtet? Sí, curtet sí, però la calor, el tratge, consta. Anava normalet, el trajecte ha sigut un poquet dur però curt. Per què has participat? Jo, per divertir-me. Ha sigut fàcil per a tu? Normalet, un poc facilet. A més, la majoria de participants portaven una divertida disfressa, tal i com és tradició en la carrera de Sant Silvestre. El recorregut va ser més ben curtet, ja que l'objectiu era passar-ho bé i divertir-se.